D'anar positiu, acabes... Són quatre els anys de feina ben feta que s'ho considera com el seu millor aval. Quatre anys on la candidata al capdavant de les llistes va ser Calamanda Vila, a qui durant la primera part de l'assemblea el president de Convergència, Xavier Pucurull, va descriure i felicitar per la seva trajectòria. Carme Mallorques també va mirar de fer-nos conèixer més la candidata, revelant-nos algun dels seus trets més característics. De totes maneres, tots els assistents van demostrar tenir molt clara la seva decisió, donat que dels 28 assistents, Calamanda va obtenir 28 vots a favor, cap abstenció i cap vot en contra. Després d'aquest triomf absolut, la candidata va agrair el suport de tota la militància i va manifestar les seves ganes per presentar l'equip dels millors de cara a les properes eleccions del 22 de maig. Hi ha molt bona gent en aquest poble, molt bons professionals disposats a treballar i disposats a tirar endavant. Calamanda també va confessar que, tot i que aquesta fos la feina de la seva vida, segurament aquesta serà la darrera vegada que es presenti. M'ha sorprès algunes de les qüestions que m'han dit. Jo sempre penso que he de millorar, i doncs hi ha coses que m'han fet fixar en algunes virtuts que jo potser no me les reconec, i això sempre t'agrada. Al final de l'acte el van marcar dues intervencions, la del diputat de Convergència, Lluís Corominas, i la del president comarcal d'Unió, Ferran Jiménez, també molt satisfets amb el resultat. Per arribar fins a les catalanes, no deixar de treballar. Ens el Xavi em deia, digues com...